Hola, bona tarda a tothom. Us volia saludar a tots com a president de la Societat Catalana de Matemàtiques i us vull donar les gràcies per participar en aquestes jornades i per l'interès que heu mostrat tots vosaltres per assistir aquí, no? En aquest moment tenim més de 300 participants inscrits, el qual per nosaltres representa tot un èxit, no? Donada la... de preparar fa temps que ho estem preparant, no? Però que realment els enllaços i tot això us han enviat en poc temps. Per tant, moltes gràcies a tothom. La Societat Catalana de Matemàtiques és una societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans i vol ser lloc de trobada de la comunitat matemàtica dels Països Catalans i té com a objectiu principal la difusió de les matemàtiques i de la recerca matemàtiques arreu de la societat. En el moment que va començar la pandèmia del Covid-19, des de la societat ens hem implicat fortament en promoure iniciatives per donar a conèixer la feina feta pels grups de recerca en matemàtiques al voltant de temes relacionats amb el coronavirus, facilitar la comunicació entre ells i entre grups d'altres àrees. No oblidem que en aquest cas estem parlant d'un món on les matemàtiques realment són una eina de servei per a altres disciplines que realment són les que han de portar les decisions. I en aquest cas també ens hem trobat, no?, amb casos que realment fem servir a la comunitat i fins i tot als nostres governants a l'hora de prendre decisions. D'aquestes iniciatives, n'hi ha una que sorgeix a nivell de l'Estat espanyol, al si del Comitè Espanyol de Matemàtiques, del que forma part la Societat Catalana de Matemàtiques, és que es diu la Iniciativa Matemàtica contra el Coronavirus, i a nivell català es va organitzar el Math for Covid, impulsat des de la Barcelona Graduate School of Mathematics i el CRM, i tots els investigadors que participen com a oradors en aquestes jornades, la gent de matemàtiques està sempre relacionada amb alguna d'aquestes dues iniciatives. Vista aquesta activitat, el que ens quedava com a feina important i com a assignatura pendent és fer la difusió de la feina. Com us he dit abans, una de les feines principals de la Societat Catalana és fer difusió de lo que és la ciència i el que es fa en matemàtiques i la recerca que es fa a nivell de la societat, i això ho havíem de fer. Per això hem muntat aquestes jornades, no? Amb la voluntat d'explicar com intervenen els models matemàtics en la modelització epidemiològica. I aleshores, per poder fer el que nosaltres volíem, hem dividit les jornades en tres parts força diferenciades. No? La tarda d'avui, que aunque volem explicar en un context general en el que es treballa, diguéssim, quin és aquest marc, per una banda, ens acompanyarà, diguéssim, tindrem la visió mèdica del tema, no? La visió a la gent a la que representa que són els principis, a la que volem ajudar i donar dades perquè després puguin prendre les seves decisions, no? I després els dos grans trets de models, no? De models epidemiològics que es fan, no? en què es basen aquestes dades que ens van apareixent a la premsa. Demà al matí tindrem un petit tast, no? Perquè, s'està fent moltíssima recerca, però tindrem un petit tast de la recerca que s'està fent actualment des de casa nostra. I la tarda de demà la dedicarem al debat. El debat amb dos aspectes, no? Un és els reptes que planteja la recerca en aquest moment al tema de la pandèmia, i després l'altre que hem volgut introduir, tenint en compte el fort compromís de la Societat Catalana de Matemàtiques amb la docència, és com podem portar aquests models a l'aula. Aquest punt, com us comentava, és especialment important, no? Els diaris en aquest moment han anat, malauradament, van encara plens de conceptes matemàtics. L'escola, en un sentit molt ampli, vull dir, estic pensant a nivell, no?, secundària, batxillerat, universitat, té el repte i l'oportunitat de formar les noves generacions perquè puguin entendre i usar aquests conceptes, no?, i sobretot perquè puguin ser crítics davant les informacions rebudes, no? Aleshores, en aquesta taula volem parlar d'això i volem posar en contacte gent de diversos àmbits docents, no? Com us deia abans, la Covid-19 ha generat una gran quantitat de recerca molt propera a les matemàtiques, no? I som conscients que aquí ens centrem en el tema dels models epidemiològics. Hi ha moltes altres coses, molts altres aspectes, també molt propers a les matemàtiques, que es poden tractar.
I bé, no, no diem que potser tindrem, potser ho podrem fer més endavant, no? Vull dir, ara, avui anem pel tema de la modelització. Aleshores, ara el que us volia fer, bueno, és agrair especialment, sobretot a tots els ponents que han acceptat entusiàsticament la nostra invitació a participar, sense dubtar-ho, vull dir, hem tingut una resposta, ha sigut boníssima. Jo també, com a presidenta de la societat, volia agrair als organitzadors principals de les jornades, jo he estat relacionada, però potser una mica més indirectament, no? Especialment a la Montse Alsina, que ja treballa a la Universitat Politècnica de Catalunya, a Manresa, que amb la seva energia infinita i bon fer ha estat el motor de l'organització, però tampoc no puc deixar enrere la feina d'en Josep Vives, que és el nostre vicepresident de l'Escola Catalana de Matemàtiques i és professor a la Universitat de Barcelona, i a la Imma Baldomà, també de la Universitat Politècnica de Catalunya, ella està aquí al campus de la Diagonal, que també és secretària de l'ASM. No? Tots ells han treballat molt fort per presentar-vos això que està a punt de començar, no? Aquestes jornades. Els anireu coneixent a tots perquè seran els que s'encarregaran de coordinar les diverses sessions, no? Per facilitar que aquesta comunicació, no? Virtual en què estem tots, no? Immersos i en què els estem fent experts a marxes forçades. I bé, ara estem en aquesta taula virtual d'obertura i aleshores ens acompanyen i és un gran honor per a nosaltres, no? que estigui present l'Alícia Casals, que és presidenta de la secció de Ciències i Tecnologia de l'IAC. També ens acompanya el secretari d'Universitats i Recerca, en Francesc Xavier Grau, i el president de l'IAC, en Joan Domènech Ros. En primer lloc, volia agrair que hagin acceptat la nostra invitació perquè això ens dona, no, com importància més institucional a l'acte, no? I ens agrada, diguéssim, ens reforça, no, la nostra satisfacció davant dels esforços fets per organitzar aquestes jornades. I aleshores, en primer lloc, passaria la paraula a Alícia Casals, catedràtica de l'Universitat Politècnica de Catalunya, enginyera industrial i doctora en informàtica, que és, bueno, molt coneguda per haver treballat en robòtica, en projectes tan interessants, no? Com desenvolupar, bueno, sistemes robotitzats per ajudar en discapacitats i a intervencions quirúrgiques. Alícia, quan vulguis. Moltes gràcies. Bueno, gràcies per convidar-me també. És un plaer des de la secció de Ciències, que és on aquesta filial de l'Institut forma part, doncs que dongueu precisament vida i més activitat amb temes tan importants i tan vius del moment, no? Com és ara parlar, doncs, de com tota la ciència i la tecnologia incideix o què pot fer, no? I com realment el tema del Covid no és purament un tema mèdic, sinó que té unes repercussions o una incidència més àmplia. De fet, estem en aquest món molt multidisciplinar i en aquí, ja començant per aquestes jornades, que només agafen el, diguem, dintre de tot el petit paquet de les matemàtiques, ja veiem també, doncs, que hi ha molts temes diferents a afrontar, no? I ens hi hem trobat durant tota aquest temps que ens han anat informant i ens han començat a ensenyar corbes i tal, que moltes vegades, doncs, una corba era plana, l'altra pujava i de vegades costa interpretar, no?, què representa cada paràmetre i què representa que pugi, que sigui pla, si hem d'estar tranquils o no. I, per tant, el que es pugui parlar i clarificar i també comunicar bé, no?, aquests conceptes, que moltes vegades potser els que pequem els massa científics o tècnics, doncs, és de no poder comunicar bé perquè, doncs, tothom entengui l'abast, no?, de la nostra feina. Doncs, en aquest sentit, doncs, m'alegro molt que es facin aquestes jornades. Evidentment, des de la secció, també no només des de cada una de les societats, des de la secció també volem anar impulsant, juntament amb tot el projecte que té l'Institut, també de tirar endavant estudis i treballs sobre el Covid i com ha de ser la societat després, no?, amb la incidència que puguem tenir nosaltres, doncs, des de l'Institut. Nosaltres, des de la secció, doncs, també ens preocupa el tema ambiental, el tema tecnològic, el tema urbanístic, perquè tots són efectes que ja n'hem anat parlant, no?, els que viuen en cases petites, etc. Tot són efectes, diguem, estem en un sistema molt multivariable, no?, tant des de les causes fins als efectes, i s'ha de considerar. I
Bueno, només comentar, estem a l'època en què ara les matemàtiques no estan soles, no són aquelles desconegudes, no? El terme STEM, les sigles, no? O l'acrònim STEM de ciències, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, que ens ho posa tot en un paquet, en un mateix paquet, vol dir la gran interrelació que hi ha entre totes elles, eh? I que no... que les matemàtiques es recolzen amb la tecnologia, però la tecnologia necessita les matemàtiques també per desenvolupar-se. I amb això doncs, diem que avui parlem de matemàtiques, però hi ha molt més temes també d'anar tirant endavant. Bé, no vull dir res més perquè tenim un programa molt ampli, molt complet, molt interessant, crec jo, que espero que tots us pugueu gaudir, i per la part doncs, que toca des de la secció de ciències, doncs, benvinguda a tothom i molt agraïment a la societat per tirar endavant, a tots els panelistes per estar-hi treballant i per fer-ho possible, i evidentment a tots els assistents per donar-li la vida que cal. Moltes gràcies i bones jornades. Moltes gràcies, Alicia. Sí, jo voldria remarcar que ho tenia previst dir-ho, no? Però amb aquests nervis, no? De l'obertura i de començar i tal, no? Sempre a un se li passen coses, però de fet sí que, com tu has dit molt bé, volia dedicar unes paraules a l'IAC perquè crec que és un lloc idoni per desenvolupar aquest tipus de coses i perquè fins i tot els nostres participants poden voler donar una volta per la pàgina web de l'IAC on hi trobaran material de reflexió i de discussió molt interessant i, bueno, sobre temes relacionats amb la pandèmia i tractant molts aspectes, no? Vull dir, ja que és aquest lloc, bueno, tranquil, de reflexió, de meditació sobre les coses, que crec que, bueno, que el que s'hi fa és realment molt interessant. Aleshores, ara us voldria, bueno, voldria introduir al secretari d'Universitats i Recerca, en Francesc Xavier Grau, que també ens acompanya en aquesta cerimònia d'obertura, i he d'agrair molt especialment que hagi fet un forat a la seva apretada agenda per ser aquí. Ell és catedràtic de mecànica de fluids de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Química, de l'Universitat Rovira i Virgili. Ha estat rector d'universitat per lo que he vist durant molts anys i bueno, per mi és un plaer poder donar-li la paraula. Bona tarda, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. És un plaer estar aquí amb vosaltres avui en aquesta jornada de la Societat Catalana de Matemàtiques. Vull també, per començar, felicitar la iniciativa de la societat, el voler fer una jornada centrada bàsicament en les matemàtiques i el Covid. Naturalment, és una qüestió oportuna i una qüestió que s'ha revelat, com comentaré, molt útil i necessària en aquesta crisi. També vull reconèixer i agrair el fet de que una vegada més l'Institut d'Estudis Catalans allotja una jornada d'interès per tot el país en l'àmbit de la ciència i del coneixement. També, com deies, president, és un espai natural per fer aquest tipus d'activitat i sembla molt bé que l'Institut d'Estudis Catalans estigui, per tant, facilitant que es produeixin aquest tipus de trobades. Sobre l'oportunitat de la jornada sobre matemàtiques i Covid, he vist alguns dels participants, en conec alguns dels participants d'aquestes jornades, que, a més, en aquest període, la societat també ha pogut conèixer perquè han tingut una certa rellevància pública en tant que han explicat a la societat allò que era tan complex d'explicar com els resultats d'unes modelitzacions matemàtiques per prendre decisions en un problema que ho és de tot. Aquest és l'àmbit aplicat de la feina que us ocupa com a societat, és un àmbit aplicat en aquests moments de principal interès per tot. La modelització per poder fer prediccions d'escenaris. Això és un... En aquest conjunt de ciència, tecnologia, enginyeries, l'eina matemàtica sempre ha estat utilitzada per modelitzar fenòmens i processos, que no és gens nou. La manera en què s'ha popularitzat
en aquesta crisi per l'interès de tot l'ús de la modelització matemàtica per fer aquest tipus de prediccions és un punt que jo diria que marca un abans i un després de l'apreciació de les matemàtiques en la nostra societat. No hi ha elements nous en la modelització, és l'aplicació de les tècniques de modelització en un àmbit determinat. Però sí que és un element nou que la societat percebi la importància d'una bona modelització. Això ha ultrapassat l'àmbit dels laboratoris, de les aules o de les indústries per ser un problema d'interès nacional. Per això crec que la jornada d'oportuna marca aquest abans i després del paper de les matemàtiques en l'aplicació en problemes que són d'interès de tots. Les matemàtiques, efectivament, avui no són aquella desconeguda o aquella matèria molt minoritària que estava en un fons de les facultats. És una matèria que, al contrari, a través de les demandes de la societat moderna, aquesta nova economia del coneixement on la informació i la modelització són tan importants, estan agafant un rol preponderant. I això segur que ho noteu a les diferents facultats i als diferents centres on se fan estudis relacionats amb les matemàtiques, com està creixent una demanda, està creixent l'interès, està creixent també el nombre de titulacions i programes formatius d'alguna manera que són híbrids o que són combinats o que són dobles, però que sempre tenen un component de modelització matemàtica molt, molt important. Tant esteu com a societat en un moment daurat, la societat us coneix i la societat espera, per tant, i busca, a través de la demanda de formació, busca bona formació i bona recerca en l'àmbit de la modelització i les seves aplicacions. Per això, doncs, enhorabona per haver organitzat aquestes jornades, que les gaudiu força i que traieu bones conclusions. Una vegada més, també, gràcies a l'IEC per col·laborar en la seva organització. Moltes gràcies per aquestes paraules i, en nom de tota la comunitat, no?, de matemàtiques, perquè, malauradament, sí, hem arribat, estem realment molt, molt a la vista ara en aquest moment, no? Vale, finalment, l'última intervenció d'aquesta cerimònia d'apertura és d'en Joan Domènech Ros, el president de l'Institut d'Estudis Catalans, que ell és catedràtic d'Ecologia a la Universitat de Barcelona i gran part del seu camp de treball s'ha centrat en temes de la conservació de la natura i l'ecologia general. Joan Domènech, com vulguis. Bona tarda. En primer lloc, enhorabona, presidenta, per haver organitzat aquestes jornades. Ja s'ha esmentat l'interès que tenen. No són les primeres jornades sobre la Covid que s'han fet a l'Institut i espero que en farem més. El tema és multifacètic i segurament que des de diferents àmbits, no només l'àmbit mèdic, hi podem dir coses des de l'Institut. I, per tant, agraeixo també a la presidenta de la secció de Ciències i Tecnologia i al secretari les paraules que han esmentat. Les matemàtiques, ja ho sabeu de sobres, especialment tots els que esteu assistent a aquestes jornades, són fonamentals, no només com a complement d'altres ciències, sinó doncs, per elles mateixes. A mi m'ha fet gràcia buscar una mica algunes referències, de les que vosaltres segurament coneixeu perfectament, sobre la relació de les matemàtiques, de la modelització i de la Covid. Per exemple, hi ha al gener un equip de l'Imperial College de Londres va sospitar sobre bases fermes que el nombre de 40 i pico de malalts de Covid que deien les autoritats xineses era de gairebé 2.000. I això a partir d'un estudi de les dades dels passatgers que viatjaven comparades amb
l'any actual i l'any anterior. No podia ser que hi haguessin tants passatgers que arribaven als aeroports europeus malalts de Covid i que, en canvi, a Wuhan, a la Xina, n'hi haguessin només 40 i pico o 30 i pico, no? De manera que es va poder saber amb una xifra molt aproximada a la realitat els que eren. I després, no només això, un altre equip de matemàtics també va poder, quan finalment els xinesos van aplicar la contenció i van imposar mesures molt estrictes, que després aquí també vàrem tenir, vàrem poder saber, gràcies a aquests models matemàtics, que, com sabeu, ens han donat idea de si la corba pujava, baixava, s'aplanava, etc. Vàrem poder saber que si les autoritats xineses no haguessin fet la pressió enorme que van fer confinant a la gent, doncs la malaltia hagués afectat a 125 vegades més malalts a la Xina del que va afectar. Però també si haguessin aplicat molt abans les mesures de contenció, doncs potser només l'efecte hagués estat d'un 40% del que va ser. Bé, sí, ja dic que segurament això ho coneixeu força, però ho he posat com a exemple de fins a quin punt utilitzar models basats en les matemàtiques ens permeten tota una sèrie d'ajustos, de prospectives i, eventualment, doncs, de canvi de polítiques sanitàries, del que sigui, que d'altra manera no podríem fer més que una mica tentativament. En tot cas, desitjo que aquestes jornades siguin molt profitoses. Miraré d'anar-hi entrant i sortint. Tinc altres, per desgràcia, altres activitats d'aquestes. No em puc quedar tota la tarda, però algun momentet sí que em connectaré. Molt d'èxit. Saludo a tots els assistents. Déu-n'hi-do. Veig que en són més de 200. Per tant, molt bona distribució del saber de tots vosaltres i espero que això tingui el seu reflex amb les possibles mesures de tipus sanitari o altres que es puguin prendre. Gràcies per la iniciativa. Moltes gràcies, president, per les vostres paraules, que són molt amables, vull dir, i com sempre molt ben documentades, no? Sí, bueno. Sí, en aquest cas realment, bueno, no? Les matemàtiques, bueno, com ja deia abans, no? Vull dir, si realment estan ajudant a prendre decisions i a salvar vides, esperem.